Ei, benvinguts, benvingudes, un any més a la Fira de Sant Roc. O no? Miro al meu voltant i no veig el bullici de la gent. Anar i venir de la gent atrafegada, rient, carregant i descarregant, escombrant, enfilats uns, grapant uns altres, saludant els parabristes, artistes, geganters, castellers. I tampoc no veig visitants. És cert, aquest any un mal bitxet ens ha frenat de cop. Com en algun altre any la pluja ens ha deixat sense festa. Però també us he de dir que no pot amb les ganes de retrobar-nos, les ganes de gresca, de posar en comú allò que som i volem ser, de sentir músiques, olors i colors d'arreu del món, de somriures, compartir i crear llaços, de fer valdre la diversitat al ben mig de la plaça. Tenim ganes de ser-hi i, per tant, passeu de nou. Endavant! Us convidem a entrar al món màgic de la Fira de Sant Roc a través de la memòria que ens porta, això sí, a somriure dolçament, a reposar els somnis, a sopesar i valorar el que fem i tenim i pensar que plegats tornarem a celebrar aquesta festa estimada. Deixeu-vos anar, gaudiu de les imatges i bressolem els enyords per transformar-los en esperances. Avui, 3 de maig de 2020, associacions, entitats, serveis i escoles confinades, brindarem pel barri, per Badalona i per cada una de les persones que amb una revolta d'energia i somriures fem que aquesta festa cada any sigui possible per tots els que estem i els que no poden ser-hi. Gaudim de la festa. Ens veurem l'any que ve.